Benvinguts, gatos i gatos estressades, com sempre estressadíssims. I com no, jo l'altre dia em vaig estressar més a l'hora d'anar a comprar un mòbil. Això de comprar un mòbil és molt complicat. Abans d'anar a comprar un mòbil has de fer un curset, sí, un curset per anar a comprar un mòbil. Has d'anar a fer un curset perquè t'expliquin bé doncs, les qualitats del mòbil, què té, què no té, totes les innovacions i tot el que pots arribar a fer amb un mòbil. És que no tens temps. O sigui, encara que visquis 100 anys, no pots tenir temps per fer anar un mòbil com Déu mana, perquè tantes aplicacions i tantes històries acabes un bat perdut. El mòbil està traient la convivència. El mòbil ens està traient doncs, aquelles sobretaules que teníem, aquells menjars o aquells dinars que tothom doncs, explicava coses quotidianes de cada dia. Això el mòbil ens ho està traient. Tu vas a un restaurant i si veus un tio sense mòbil, dius, hòstia, aquest tio no està bé, què li passa a aquest tio? Un que no té mòbil! Un que està menjant sense estar així o així! Veus quatre tios allà i tothom allà així. I quin més, un tablet, un mòbil, no sé què, home, això està fent malbé tot, tot, el que era, doncs, aquelles sobretaules que hi havia, sí. També està fent malbé les parelles, senzillament, perquè les parelles abans doncs, veien la tele un ratet i ara ja dormir i feien l'amor. Ah, què va, tu, ara estan amb el mòbil dels nassos. Clar, perquè el mòbil té de tot. El mòbil té... té internet, el mòbil té vibra, perquè sabrà, però també serveix per a algú. El mòbil té de tot. Llavors, què passa? Que té hasta carinyo, tu. Ara hi ha uns mòbils amb sensibilitat. Un mòbil que et dona carinyo. Sí, clar, és que aquests japonesos, el que no inventin els japonesos, és que això no inventa ningú, eh? Però bueno, també ja s'ha de dir que la imaginació nostra també és molt important. Aquí a Catalunya hi ha hagut gent, i hi ha molta gent, amb molta inventiva i molta investigació. Però aquests japonesos ara han fet un mòbil que quan un està trist, doncs poses l'aplicació Estoy triste, i automàticament te'l poses a l'orella, no sé com va, fot unes vibracions, unes ondes, pum! Et dona un subidón, via onda telefònica. Després ara han posat també una aplicació que tu truques i dius, escolta, miri, que estic avorrit i comences a parlar amb una persona, no saps qui és, perquè és una màquina, no? Si está aburrido porque le duele algo, toque uno. Si está aburrido porque no dan el partido de fútbol que usted quiere, toque el dos. Si está aburrido porque se ha ido la familia a la playa, la han dejado solo, toque el tres. I vinga, tens uns números, hasta mil avorriments. Mira si pots estar avorrit, que arriba hasta mil. A mi el que més em quedo fred és quan et surt aquella veu d'aquella senyora, qui serà aquesta dona? Jo moltes vegades m'he preguntat, però qui és aquesta tia? Quina manera de... Si està avorrida, toque l'uno. En estos momentos no puede atenderle. Home, tia, dale un poco de alegría. Que és que no, truques un tio, truca ja deprimido, i sent aquella veu, o menys que podria dir, buenos días, ¿qué quiere, señor? Oh, usted es simpático, hace un día bonito. No. ¿Qué quieren? Si quiere algo, toque el 1, si no el 2, si no el 3, si no el 4, si no el 5. Oh, bueno. En fi. També faran un mòbil, ara traran un mòbil que a més farà d'encimera, o sigui, de planxa. O sigui, tu podràs escalfar-te la llet i a més d'anar al microones li fotràs en el mòbil, pam! I això es calenta i la llet bulleix. O sigui, és un mòbil per tot. Si no necessites res més. Si avui en dia ja no hi haurà ni parejas, ni nada. Habrà mòbils i persones. Persones i mòbils. Res més, tu. Cada vegada ens fem més mòbils. Si és que tenim cara de mòbils. Si ara neixen els nens ja amb un a l'orella tenen un botó i un altre a la llengua, a la puntata de la llengua, que ja no tindran que portar ni el mòbil. Portaran una cosa, en vez de arracada li foten un xip a l'orella i un xip a la llengua. Llavors ja podran parlar i escoltar. Ja vienen con el niño chip mòbil. On arribarem? Bueno, dit això, jo no puc viure sense el mòbil, ho confesso. Estic enamorat del mòbil i sóc un addicte al mòbil. Què hi farem? Anem a començar Gato Estressado, que també sóc addicte al Gato Estressado. Endavant! Gato Estressado.
Gato estressão. Gato estressão. Gato estressão. Bé, doncs anem a començar avui amb un amic que ja ha vingut alguna vegada aquí al Gato Estresado i que ens fa molta il·lusió que vingui. El Paco Corbalán, com estàs? Hola, bona tarda, Josep, molt bé, molt bé. I tu, jo et veig sempre... Encantat d'estar aquí un altre cop. Molt bé, doncs ja em saps encantat de tenir-te, però sí. Ara anem a dir... m'agrada la teva actitud perquè et veig una persona molt positiva, molt... Sí, intento ser-ho. Perquè a més en aquest món que ens movem avui en dia, en la música, parlem de la música, evidentment, és complicat viure d'això, treballar amb això... És que és molt complicat, molt complicat. Però, bueno, portes, com es diu, la processió dentro, però per fora has d'estar content sempre i positiu i intentant fer coses. O sigui, tu fas, bueno, cantes cançons dels 80 de quasi tothom. Sí, faig un, diguem, un tribut o diguem com vulguis. Jo, per mi, és la millor època de la música, i faig un repertori bastant extens de la música dels 80, tant en anglès, en castellà, algun en català... I, home, sí, que no falti. Home, català, això sempre. Tens Sau i tens molts grups. Hòstia, que escolta. El Boig per tu no pot faltar. No pot faltar, eh? Exacte. Molt bé, doncs ara, tu imagina que ara ve un nano, nanos que comencin a tocar, no? Dius, hòstia, aquests nanos comencen l'afició que tenen, què els diries? Home, que la música és molt maca, però és molt complicada. Vull dir que s'ha d'emplear moltes hores i molta dedicació i et donaran bufetades per tot arreu, però t'has de tornar a aixecar i tornar a intentar-ho. I a no ser que siguis un Pablo Alborán o d'aquestes persones que estan tocades per la vareta màgica, a tothom li costa molt entrar en aquest mundillo, però bueno, al final tothom fa el que vol i el que els agrada. El que passa també que si quan ja comences a tocar ja aspires a ser el que tocava dir per col·laborar amb un d'aquests, ja no anem bé, perquè no tothom arriba, no tothom pot ser un jugador del Barça, encara que hi ha gent molt bona que no arriba al Barça, no? Que no arriben, no arriben. Però perquè potser no l'han descobert o perquè potser no ha tingut sort, o pel que sigui. Jo crec que el que hem de fer és tocar per afició i mica en mica anar fent, no? Tocar perquè t'agrada, això és el principal, perquè arribar costa i tenir, no ja saber fer-ho i fer-ho bé, sinó tenir sort i tenir el padrino, que diuen a vegades, que et digui, escolta, vine, que a tu et farem un artista... I tu què diries, per què, analitzant el tema de la música, per exemple, la música clàssica, perquè aquest país, quan vas a un concert, quasi sempre és gent gran. Perquè, clar, la gent jove, no ho sé, la veritat és que s'hauria de mirar. Jo, que soc un amant de la música, m'agrada tot tipus de música, ja sigui clàssica, sigui hip-hop o sigui el que sigui. Però, bueno, suposo que no la venen com per la gent jove, sinó per... No, jo crec que ja, com tot, és la base des de petits, també hi ha la part familiar, no? Però si els col·legis... En vez de ensenyar-los la flauta i complir l'expedient, ensenyessin música, suposo que arribarien a una edat que els encantaria la música, perquè l'entendrien. Exacte. Jo, en el meu cas concret, al meu germà li agradava i li agrada molt la música clàssica. És un amant de la música clàssica i jo la sentia molt a casa. I per això també m'agrada. Però, clar, jo no em fico dintre d'aquest món perquè és una mica perillós. Jo sempre aprofito una mica per posar allò de dir el meu granet de sorra, aviam si alguns polítics aquests il·luminats de cultura, evidentment, comencen ja a posar fil a l'agulla amb aquest tema de la música, que ja està bé, de les tites, les tates i les flautes, i que sí, s'ha molt bé, però que ensenyin als col·legis també una mica del que és el solfeig i la música clàssica, perquè llavors segurament aquests nens l'entendran i quan siguin grans podran assistir a un concert on sigui de música clàssica i els encantarà. I en aquest país potser començarem a tindre una mica més de saviesa en aquest sentit. Home, de fet, hi havia un programa de televisió espanyola, no sé si era la 2, que ho feia un director que acaba de morir, i es veien molts nens i estava molt bé, m'agradava molt aquell programa perquè l'inculcava als nens, però ja va morir aquest home i no l'han tornat a fer, bueno, que jo sàpiga... Va, esperem que aquí a Catalunya també ho fem, això, perquè tenim polítics molt... Els tindrem, ja ho veuràs com sí. Bé, dit això... Anem a quins temes ens faràs avui? Doncs mira, aquesta tarda, per fer alguna cosa diferent, vaig a cantar dos temes. El primer és Delilah, de Tom Jones, però ho faré en castellà.
farem castellà amb tot el respecte. I després, com que tinc un repertori de música variada, faré, és com una mena de fusió de sardana i catalana, o sigui, de sardana i pas doble, que es diu A ti, mujer catalana. I és una cançó que va popularitzar... I em portes avui en català o no? Avui no porto res en català. Avui no la porto en català, però un altre dia. Si cas n'hi caben tres, quina més podies fer? Pues tinc l'Hoy tengo ganas de ti. L'Hoy tengo ganas de ti. Aquesta versió que va fer fa poc l'Alejandro Fernández era. No sé qui era aquesta. Bueno, és de... Aquesta de qui és? Aquesta, espera, sí, sí, és de Miguel Gallardo. Ah, sí, pobre, que es va dir així. Però fan una versió, bueno, faig la música i la canten, evidentment, dues persones, però, bueno, jo la faria sol. Però aquesta sí. Miguel Gallardo era un compositor que, bueno, va morir jove, però que era un tio que se'l va conèixer molt com a cantant, però era molt bon compositor, Sí, sí, sí. Que es va casar amb la Pilar Velázquez. Pilar Velázquez, que va ser Miss Universo, em sembla. Sí, bueno. Doncs res, queda dit això, gràcies per estar aquí una vegada més. Un plaer, un plaer. I ara anem a escoltar la primera, que es diu... Delilah. Ah, sí, home, de Tom Jones. Tom Jones. Lo. Ah, exacte. Aquí tens que posar una veu. Ja veurem. Sí. Amb el dia tan plujós que fa avui. Anem a escoltar Delilah i tornem a seguir. Estupendo. Sí que brillaba una luz en la noche estrellada. Fue mi amor Delilah, me dejó Delilah, yo no sé por qué ella nunca volvió y pasó las noches así pensando en su amor. Siento en mi pecho el dolor y la quiero olvidar. Mas yo no puedo. Sé que con otra mujer no será igual. Bé, doncs, aquest home com canta i com cantava, i encara canta, vull dir que déu-n'hi-do. Doncs ara anem a veure aquesta secció amb el senyor Sunyol, aviam què ens explica avui. Endavant, Martínez i Sunyol.
Benvingut, senyor Sunyol. Hola, què tal? Veig que avui no està massa fi, eh? No. Ens falta l'alegria, no ens ha vingut la Gemma, i llavors, esclar, només estàs tu, i què vols que et digui? Estic una mica apàtic. Però bueno, farem el que puguem. Farem el que puguem. Doncs mira, t'explicaré uns quants acudits. Clar, avui ja sé per què està trist, perquè avui no riurà ningú. Exacte. Ja està ella. Sí, bueno, et diu riure al públic, com sempre. Però ella no. El públic una mica deshora de vegades, però sempre riu al públic. Sí. Doncs mira, diu que hi ha una parella de nòvios. Nòvios. I la nòvia li diu al nòvio molt seriosament, li diu, tenemos que hablar. I ell li diu, los dos? Diu, no, tu no. I això què vol dir? No vol dir res, pues ja està, què vols que et digui? Mira, va un senyor, va a un hotel i demana una habitació. I el conserge li diu, ho sento molt, senyor, diu, però només en tenim una. Amb dos llits, diu, però ja hi ha un senyor que ocupa un llit, diu, i vostè hauria de dormir a l'altre. Diu, perquè està tot complet, i en el poble està tot ple i tal. I l'home diu, bueno, diu, doncs què hi farem? Diu, bueno, però diu, hi ha un problema. Diu, aquest altre senyor ronca molt, perquè hi ha hagut altres que ja se'ns han queixat perquè es passa tota la nit roncant. Diu, bueno, diu, però si no hi ha res més, què hi farem, no? L'home puja a l'habitació i l'endemà al dematí, quan baixa, el conserge li diu, què tal, hi ha anat? Diu, ha roncat molt? Diu, no, no, diu, miri, m'ha anat molt bé. Diu, només hi ha entrat a l'habitació al vespre, diu, li ha fet un petó cada galta, diu, i s'ha passat tota la nit dret amb l'esquena contra la paret. De què rius? A veure, de lo tonto que... Bueno, va. Diu que van dos amics que surten d'un bar, una mica borratxos. Tingut, eh? Sí, porten una tajà, d'allò que en diuen, i un li diu a l'altre, diu, compadre, tu eres de vomitar? Diu, no, jo soy de Vodafone. No, home, què vols fer-hi, què vols fer-hi? Mira, és una drogueria. Quina? Què et sembla? Mira, venia disposat a que quan tu fessis la pregunta aixecar-me i en marxar. Perquè si tu fas una pregunta idiota, la solució jo no te la puc donar, perquè la meva capacitat intel·lectual sobrepassa tot això. Quina drogueria vostè m'ha de dir? Pues la drogueria... No, quina drogueria no, perquè si és un acudit... Bueno, és igual. Deixem-ho per un altre dia, aquest. Va, aquest un altre dia. Vale. És una drogueria i el droguer lloga un nano jove perquè li faci, perquè quan ell marxi hi hagi el nano i perquè l'ajudi amb coses, no? Li diu, mira, tu has de saber què vendre. Diu, fixa't bé, diu, com faig jo les operacions quan arribi el primer client. Arriba un client i el client li diu, de la guarda, voldria 2 quilos de pintura. L'home li treu 2 quilos de pintura i li treu una botella de limpiacristales. Li diu, mira, aquí té els 2 quilos de pintura, diu, aquesta botella, diu, que està en oferta, diu, i li costarà molt barat i li anirà molt bé. Diu, bueno, però jo no vull aquesta botella de netejar vidres. Diu, jo el que vull és la pintura i prou. Diu, però vostè quan pinta, hi ha esquitxos, s'esquitxen els vidres. Diu, sí. Diu, llavors vostè necessitarà aquest neteja vidres perquè és la cosa que quedi bastant bé, no? I ell diu, pues sí, pues, bueno, vale, doncs posi-me-la. Quan l'home marxa li diuen al nano, diu, has vist? Diu, com es ven? Diu, s'ha d'emportar el que ell vol i el que tu li vulguis vendre. Diu, bueno, jo ara me'n vaig a fer uns recados, diu, tu et quedes aquí. Ja diu, ho has entès bé, això? El nano diu, sí, no pateixi. Entra una senyora i diu, muy buenas. El nano diu, buenas. Diu, un paquete de compreses, por favor. El nano treu el paquet de compreses i li porta la botella de neteja vidres. Diu, mira, aquí tiene el paquete de compresas y esta botella de limpiacristales, diu, que está en oferta. La dona diu, ¿para qué quiero una botella de limpiacristales? Diu, a ver, señora, diu, usted me ha pedido un paquete de compresas. La dona diu, sí. Diu, esto es que usted tiene la regla. Diu, bueno, ¿y qué? Diu, pues que como este fin de semana no va a poder tener relaciones sexuales, puede aprovechar para limpiar los cristales. No lliga? No. Bueno, tu mateix. És que és per intel·ligents. Tu tens la consciència tranquil·la? Jo crec que sí. Doncs mira, hi ha una dita que diu que tenir la consciència límpia és símptoma de mala memòria. Eh? Vale? I allò que diu que ria l'últim? Què? No sé. Què passa? El que ria l'últim no el saps, aquesta dita? No? Doncs diu, és que no entendiu el xiste. I és el teu cas. Bueno,
Ja estem o què? No, digui'm un que faci riure, de veritat. Bueno, el jefe li diu a l'empleat, li diu, este es el cuarto día que llega usted tarde. ¿Qué conclusión saca de esto? Este es el cuarto día de la semana que llega usted tarde. ¿Qué conclusión saca usted de esto? Que es jueves. Entra un senyor en una tenda d'esports. Ara no li preguntaré quina, però se m'enfadarà. No, esclar, perquè no la sé. Entra un senyor en una tenda d'esports, totalment despullat i amb sabatilles. El venedor, el que hi ha a la tenda, ja està acostumat a veure-ho tot i ja no s'estranya de res. I veu com aquell home va, agafa un xàndal, agafa una samarreta, agafa uns pantalons de tenis, agafa una raqueta i se'n va cap al taulell i li diu, a ver, todo esto. I l'home aquell li fa un compte i diu, todo esto, diu, són 3.000 euros. I l'home diu, bueno, esto será el total, no? Diu, sí, sí, diu, pero la mitad, diu, yo le doy 1.500, diu, ¿por qué? Diu, porque en el escaparate dice, en pelotas y zapatillas 50% de descuento. Ja està. Ja me'n puc anar? Sí, perquè... i molt malament. Oi? És que si el nou ve i la Gemma, la cosa està fotuda. No, em van explicar un problema. No, és que tu ets molt... i tu ets molt bo explicant acudits, eh? No, jo no en tinc ni idea. Un senyor que li deixa 200 euros i el tio va veure la dona i paga. Avui em tinc diu... Però vostè se'n recorda de tot, eh? Perquè com que els porta apuntats... Va, vinga, faci l'últim, però ara... No, no, ja està, ja està. Ja està, ja hem acabat? Vinga, va, doncs. Sí. Bueno, mira, te n'explicaré un. És un poble que no sé quin poble és, però que tenen un capellà molt vell. I quan confessa les senyores del poble, les senyores anaven i li deien, mira, avui, hoy me he ido a la cama con fulano, hoy me tal, i el capellà diu, oiga, por favor. Diu, mira, en lugar de esto lo que me vais a decir es, mire, me confieso de haber tropezado una vez, dos veces, tres veces, las veces que usted haya tropezado. I, bueno, i així ens funcionen, no? Però al cap d'un temps, aquest capellà vell el jubilen i en porten un de jove. I aquestes, les dones, van a confessar-se i continuen igual. Miri, he tropezado dos veces, he todo tropezado, i el capellà diu, hija mía, diu, esto no es pecado, diu, nada, vete a casa, rézame un padre nuestro i ja està. I un dia aquest es troba l'alcalde pel carrer, li diu, oiga, señor alcalde, diu, tiene usted que llevar cuidado, diu, porque aquí las señoras tropiezan mucho, eh? Tendría usted que arreglar las calles. I l'alcalde es fot un tip de riure perquè sap de què va la cosa, i el capellà li diu, oiga, no se ría porque su señora es de las que más tropiezan. Miqueta, eh? Anem a escoltar una altra cançó del nostre bon amic i la setmana que ve m'emporta alguns acudits millors, eh? Ja ho veurem. Vinga, doncs anem a escoltar el nostre bon amic amb aquesta cançó que ens porta ell, que ens ha explicat que era una barreja de sardana i pas doble, eh? En català. En català? No, però aquest... En castellano, bueno, però és igual, sardana, passa doble, castellano, ui, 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 quines coses porta el nostre company. Bueno, vinga, doncs anem a escoltar-ho, després ho comentem. La Virgen de Montserrat.
noche y día. Te llevo en mi pensamiento, noche y día. Te llevo en mi corazón, porque eres luz y alegría, amor y mi inspiración. Y por eso este piropo con fuerza sale del alma, para decirlo cantando a ti, mujer catalana. A ti, mujer catalana, a ti te quiero cantar, a ti se te rinde mi alma por tu belleza y bondad. Mujer que tienes aroma de la montaña y del mar, en ti puso Nuestra Señora la Virgen de Montserrat. Nuestra Señora, la Virgen de Montserrat. Bé, és molt bé aquesta cançó que ens ha fet el nostre amic, i ara anem a fer 5 cèntims de publicitat. Tornem de seguida a Estressadíssims, com sempre. Fins ara mateix.